El govern creu que la solució als forts aiguats que puguin vindre en un futur es troba en la planificació urbanística. Durant la roda de premsa posterior al Consell Executiu, la portaveu Patrícia Plaja ha explicat que calen respostes preventives, que les solucions no passen només per compensar econòmicament els danys. Des del govern han destacat que les obres fetes per l'Agència Catalana de l'Aigua en diferents barrancs, molts d'ells al Canar, i asseguren que no hagués sigut per aquestes millores de les lleres, les conseqüències d'aquests aiguats haguessin estat molt pitjors. Segons les primeres valoracions del Departament d'Acció Climàtica, aquests treballs de manteniment de lleres han sigut claus, han sigut imprescindibles per no lamentar danys majors, que som conscients que n'hi han hagut de molt greus, però si no s'haguessin fet aquestes actuacions hauríem de lamentar encara danys més greus dels que s'han vist aquest cap de setmana. La solució no passa només per compensar econòmicament els danys causats, que també, i és per això que des del govern s'està fent des del primer moment un seguiment detallat, acurat de la situació per prendre mesures estructurals que minimitzin els danys quan es tornin a produir episodis extrems.